Les empreses es transformen en temps de crisi, els directius també? Crec que és un moment en què necessitem un lideratge molt més proper, que parli a la gent de tu a tu, que busqui la identificació, que busqui sumar. Abans necessitàvem potser creure en líders que ens podien salvar. Ara necessitem que ens facin creure que som nosaltres, cadascuna de les persones d'una companyia, qui pot salvar l'empresa si realment hi posa tot l'entusiasme, les bones idees i les ganes de canviar. Es parla molt de treball en equip, però el cert és que hi ha molts acomiadaments. No hi ha alternativa? Les empreses avui necessitem, dintre de les nostres companyies, emprenedors i que cadascuna de les persones de l'empresa pugui emprendre nous projectes, desenvolupar-ho, i això significa que potser les empreses han de ser més petites, però tothom dintre de les companyies necessita estar 100% implicat. Penso que la paraula que utilitzàvem abans, motivació, com motivar els empleats, ha quedat ja antiga. Avui el que necessitem és gent que sigui l'empresa. Vostè defensa que directius, treballadors i clients han d'estar presents a les xarxes socials. Per què? Els directius necessiten internet sobretot per dues coses. Una, per no quedar aïllats. Necessiten escoltar, necessiten dialogar, saber què pensen de la seva companyia i dels seus projectes, tant els empleats com els clients com a l'entorn. I a vegades la informació dintre de l'empresa els hi arriba massa filtrada. El que abans deien que era important sortir al carrer, saber el que passava per empresaris o polítics, avui al carrer és internet. Per altra banda, també necessiten explicar els valors, les emocions de la seva companyia i d'ells com a persones, perquè d'alguna manera, si tu lideres una empresa, també el que tu penses, el que tu sents, el que tu ets, marca la companyia. I internet és a l'espai. Vostè és considerada una persona influent. Per què és tan difícil veure una dona en un càrrec de responsabilitat? Jo espero que això sigui una cosa que canviï, però com qualsevol aspecte que vulguem modificar, ens hi haurem de posar. Tindrem que treballar per ajudar a que sigui així. Crec que és molt important que les dones impulsem la relació entre nosaltres mateixes i que quan algú ens pregunti a qui podríem recomanar per un consell, per una nova feina, per una entrevista, per un projecte, recomanem a senyors, però també a senyores. I a vegades fa falta que fem l'esforç de dedicar temps a fer aquestes relacions.